no el va fer, no? Ai, el Folch allò que és belluguer. No veig res que és belluguer. No sigui tu mateix que estàs tremolant per la fulla. Hosti, que això que és belluguer no és un lloc. Que només és una sargantana. Si fes i broma fes. Jo estic, d'aquí no en sortiré. Que no ho saps, que és un ase. Això és un as. Home, sí. Caramba, sí. Quasi que se me tira sobre. Me ruc. Déu vos guard. Déu vos guard. Com ho fem això? No t'escaparàs, no. Aige, m'has fet esperar massa, Que s'empatolla, aquesta dona. Potser te'n voldries anar cap al temple, oi? Per saber si ets l'escollit. Què diu aquesta dona? Deixa'm anar, que jo no us conec. No em coneixes? Aige, no em coneixes, ja ho sabia. Però no pactar, és pactar. Mare del cel, no intenti res que és mal. Primer l'infern es fondrà, no alcancis tornarem. Puig que de Déu és voler, que eixa donzella pia, mare del Redentor siga, res contra ella has de poder. Jo vull lluitar fins a la fi. Serà vana tota empresa, doncs contra cada encomesa n'hi trobarà sempre amor. Per als designis més alts, Déu ha volgut vostra unió i els segles daran raó d'aquests moments solemnials. Mares, que per aquell lloc les nostres companyes... Massa que me'n recordo. Jo no sé els pecats que havia fet, però des d'aquell dia, cada vespre, a l'anar a tancar el ramat a la cleda. Ai, Déu meu, trobàvem en cau de feina. Que se'n vagi a l'altre poble. D'aquí, tots som gent de pau. Dóna-m'ho. Tira. Vos vell? Te cau de clac, Miserable! Porta mal i s'ha ofert de t'estafar. Jo i el meu! Clar, si li faig una mossegada, no es notarà. Esmorzó! Nosaltres sense esmorzar. Nosaltres no, que dormíem, Que no ho vi! El vi, l'hem robat. Que no ho vi! Vés a ningú, per aquí! Jo no. I tu! Quina por de la clera que tens tu! Que té mal de queixar. El meu pare, que pateix molt, pobret. Quin mal té? Aquell mal de sempre, aquell mal que el rosega. Què vols dir? Era del dimoni. Però que no li vaig dir que no va passar la mare. Però ell no creu que pugui salvar-se d'aquesta. Doncs ara jo poso en creure. Ja la tinc rumiada la que li farem al dimoni. Ja veuràs si li farem. Pietat, senyor, pietat. Retorneu-me a ma dolça humilitat. Salve, Verge Immaculada. Del Senyor sou escollida, entre totes beneïda, i entre tots...
I la nena es casen. Sí, pare. Escolta, doncs l'enhorabona, Isabeló, i que el teu parió sigui, Jo demano per ser padrí i pago tot el gas. I aquest paga el pali. Elvi, però com que el Japó diu que ho pague tot, jo... No moltes paraules, però pocs fets. Ja conec ja. Doncs jo us convido a tots ara mateix a menjar coca i a veure llistada per celebrar el prometatge. Vino, ha dit vistela. Viscats promesos! Glòria a Déu a les altures, bons pastorets escolteu, que d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures. En eixa nit memorable ha nascut el divin Pare, i sent ell el rei més gran, son bressol és més estable.